Vols convertir-te en un mestre en el gai saber de l'escenografia per Wargames? Has arribat al lloc correcte, al taller d'escenografia de Garrotxa Mitjana. Si vols fer taules com aquesta o aquesta, com això o com això, doncs agafeu les eines i acompanyeu-me cap al taller. Benvinguts! Bueno, doncs avui us porto un vídeo una mica diferent, vale? Que bàsicament és com eines, materials i coses bàsiques de hobby. Vale? Llavors, per fer maquetes fan falta prous eines i materials i aquestes coses. Vale? Llavors, començarem per lo bàsic. Vale? Què fa falta? Primer, eines de mesura. Vale? O sigui que això és una mica el que hauríeu de tenir, si fa no fa, tothom per fer els tutorials que jo us explicaré. Algunes coses no són necessàries, altres poder sí. Llavors, primer, eines de mesura. 1 metro, en centímetres, centímetres polzades, com vulgueu. Cartegó, escaire, no me'n recordo, vale? Per fer els angles rectes. Si en teniu un de metall, millor que millor. I 1 metro. Aquest sí, si us plau metàl·lic, perquè fareu unes rectes que flipes. Els de plàstic molts cops quan talles, els talles també, vale? Perquè el cúter talla molt. Llavors, per marcar les eines de mesura farà falta un bolígraf i un llapis. Això crec que tothom ho té per casa seva. Llavors, per tallar, el millor, el clàssic i típic cúter. Vale? També teniu ganivetes de modelisme com la que ven Workshop, Army Painter i companyia. Però jo per fer maquetes gairebé sempre vaig amb el cúter, les ganivetes es canvien superfàcil, són superbarates, és una eina que la trobes a tot arreu i que és superútil i que talla moltíssim, vigileu sempre. Tisores. Per tallar cartronets, per obrir coses, va molt bé. Vale? Llavors també trobo que és per tallar cordes, per exemple, per fer sostres de palla, coses d'aquestes. Les tisores, esmolades com totes les eines, fantàstiques. Alicates. Unes alicates van molt bé per tallar palets, estirar coses, pelar cables, no sé, per a moltes coses també són necessàries. Llavors, un trepant, vale? Aquest és de mà, per fer forat amb diferents broques, i el trepant està molt bé, però el que està encara millor és això, que això és una Dremel. La Dremel és com una radial, és una mola molt petita, té moltes velocitats, gairebé sempre treballareu amb la primera o amb la mitjana si sou capaços de ficar-ho, i jo gairebé ho faig servir sempre amb una llima, però tens llima, tens discos de tall, és una mola, és com una radial. Vale? Això és recomanat. A AliExpress en trobeu per 30 euros la màquina, un accessori i una caixa plena d'eines com de capçals, fantàstic, 100% recomanable, us estalvia molt de temps, tant per conversions en minis com per fer esceno. I a part d'això, tenim les clàssiques llimes, vale? Que aquesta és més per minis, per coses més sòlides, de diferent gramatge. Vale? Aquesta és quadrada, aquesta és rodona, aquesta és plana i aquesta es menja molt material. I alhora, si treballeu amb pòrex, això és com un fregai que tu rasques i salta, perquè és de paper de vidre. També tens de diversos gramatges i en tens amb paper o amb això que és com una esponja. Aquest m'agrada molt, ho vaig descobrir i em va encantar, però faig servir de tots dos. Vale? Hi ha setes de modelisme per esculpir, no sé, sempre està bé tenir-ho tant sigui per fer coses amb massilla com per obrir els maons i donar textura i aquestes coses, mai sobren, vale? Unes pinces per estirar material, bàsicament, i col·locar coses amb precisió tranquil·lament com ramatges, coses d'aquestes petites. Pinzells per pintar, col·locar cola. Compreu els més cutres que trobeu, perquè és per fer esceno. Els bons per les miniatures. I aquests que són plans, sobretot agafeu que siguin plans i quadrats, perquè és el millor per fer pinzells secs i aquestes coses que es fan servir molt per esceno. Però ja veieu, molt tronats, a l'Abacus compres un pack de 4 o 5, o als xinos o a AliExpress on vulgueu, i de sobres. Això, un soldador. Per què? Perquè el soldador amb el pòrex, com està calent, pots fer com pirogravats, vale? També és barat i a part si fas coses amb leds i tal també et farà falta per soldar amb estany. És d'estany, és d'aquests barats i super senzills de fer servir. Llavors això és un raspall de pues de coure que és per texturitzar fusta, pòrex i coses d'aquestes perquè passes i fa saltar com l'obast I a part també a vegades va bé com per fer saltar trossos de pòrex pan castellat
com vam fer amb els turons, bueno, com farem amb els turons, per treure els fils de la màquina termoencoladora i aquestes coses, va molt bé. Llavors també us ho recomano. Això, paper de plata. Feu una pizza, us la mengeu i el que sobra feu una pilota, perquè això vas fent així i texturitza el Porex Pan. És molt barat i és molt útil. Serra de calar. Vale? Si no teniu la clàssica serra d'arquet de marqueteria, de com fèieu la ESO, això és una meravella, perquè pots fer girs, pots fer el que sigui. Me la vaig comprar al Lidl per 40 euros, crec. També venia amb un joc d'aquestes serres i tal. Compreu un altre pack per si un cas. És una joia. Per fer les bases MDF va finíssima, per tallar trossos de fusta va finíssima. Bueno, espera, abans de res. Filferro per lligar coses, per fer... no sé. Tingueu sempre filferro per si un cas. Un taper amb pedres, perquè aquí fiques trossos de pòrex. Remena, remena, nena, remena. I et surten els... quan surti aquesta polseguera, els maons queden perfectament texturitzats i per fer certes tècniques va molt millor que no amb el paper de plata. Un pòrex, un taper d'aquests com... que sigui plàstic, però un plàstic una mica gruixudet i alhora flexible, perquè si no les pedres el trencaran. Si feu servir vidre es trencarà, si feu servir xapa no es trencarà, però farà molt de soroll. I, bueno, això, i pedres d'aquestes clàssiques del parc o del riu o d'on sigui. Llavors, aquaplast de fusta, el que vaig dir, aquaplast de fusta, aquest m'agrada molt més que l'aquaplast blanc. Per què? Perquè aquest no s'esquerda. I és molt important per l'aquaplast que no s'esquerdi. El blanc s'esquerda i té aquesta tendència a esquerdar-se i és una merda. En canvi aquest no, i a part aquest és marró. I fins i tot si li fiques una mica de tinta o de pintura, pots fer que sigui directament marró o un siena torrat o un d'aquests, i així, si mai salta la pintura, no es veu blanc, es veu amb aquest marró. 100% recomanat. Jo compro pots aquests grossos, que ve en pols, i em faig jo la barreja, perquè això és com el morter, que a vegades el vols més sòlid o més líquid. Llavors, tenim eixugamans per neteja, eixugar pinzells, tingueu-ne sempre al damunt. Tema adhesius. Els reis són la cola blanca, per la sorra, fusta i tal, en teniu de ràpida, que per la fusta va molt bé, per la sorra no fa falta. Pistola termoencoladora, amb aquestes barres de silicona, la fiqueu per aquí, espereu que s'escalfi, instantani. També podeu fer servir superglue, vale? Però el superglue és només com per enganxar fusta molt ràpid o peces de plàstic o peces de metall. Però amb el pòrex al fons. Llavors, jo soc molt partidari d'aquests dos adhesius. Hi ha gent que fa servir el nom esclavos i aquests adhesius de construcció. A mi personalment no em molen, vale? I per acabar, que me'n recordi, a part de gots i aquestes coses, bosses d'escombraria. Per què? Perquè fer esteno emmerda un munt. Llavors, cada cop que feu esteno, feu una escombrada, ho cardeu aquí i estarà tot ben endreçat. Llavors, bueno, aquestes són les eines bàsiques. Ara passarem als materials. Doncs, bueno, els materials, vale? Per començar, sorra. Sorra fina. Compreu un sac d'obra, la tamisseu. Aneu al parc, tamisseu, la netegeu bé amb aigua calenta i sabó i tal. I tindreu grava i pedretes i sorra fina. Això és la base, tant per miniatures com per fer les bases de les maquetes, com tot, vale? Un altre material. Això, fusta de balsa, vale? Són làmines de fusta que solen fer 5 dits, que 15 centímetres més o menys, crec que fan 1 metre o 80 o 100. Llavors, són fàcils de tallar amb un cúter, amb la llima aquella de coure i autor li podeu fer saltar la veta, és molt útil. És el que sempre he fet servir Workshop. Què passa? Que a vegades és complicada de trobar. Vale? Aquestes antens de 2 mil·límetres, de 3, de 1, de 5, de 1 centímetre. És molt útil. És molt tova, és molt treballable, és molt maleable. Jo cada cop la faig servir menys i vaig per altres tipus de fusta, vale? Però bueno, fusta de balsa també és un clàssic. I què faig servir jo? Doncs mira, per començar faig servir pals de bosc. Aquestes són vares de ballaner, vale? Que estan ficades al forn i tal, els hi trec la punta, pelades queden així, que queden superbé. I per fer cert tipus d'escenografia van molt bé, vale? Per fer coses orques, dels Skaven, d'orcs de Mordor, no sé, totes aquestes coses va superbé. Per fer palissades, per exemple, tot el que serien com troncs de pi o troncs del que sigui així, o d'avet reals, van superbé. I això a part és gratis. Llavors, si no, tenim la contrapartida, que són els clàssics bastonets de cafè. Aquests els compro al xino, si no al bon preu també en tenen.
no sé, són baratos, això és per fer com taulons, vale? I tens altres mesures, com aquest, que és com un quadrat per fer biguetes petites i cabirons, i tens aquests per fer bigues grosses i per fer estructures, vale? Ho talles en dos, fas no sé què, i bueno, aquests els compro al xino, crec que 2 o 3 valen €1,20, segur que a AliExpress en podeu trobar i hi ha gent que tindrà enllaços, però bueno, jo com no el sé, doncs, bueno, faig servir això, vale? El clàssic escuradents, que tant serveix per punxar les olives al vermut el diumenge, com per fer estaques i coses de l'esceno. Això són pegatina creativa, això és per fer ungles i tal, que són com uns diamants, que va superbé per fer com rematxes a la fusta, com perquè siguin claus i coses d'aquestes. Llavors, això també, n'hi ha de més petits, n'hi ha de més grossos. De moment he trobat aquests, fa temps em vaig trobar de més petits. De moment no he sigut capaç de trobar-ne més, vale? El clàssic, bits de plàstic, bits 3D, trossets de matriu, coses d'aquestes. Aquí, com veieu, tinc rodes, tinc coses d'aquestes, perquè he estat fent unes barricades orques. Tot això, quan compreu coses Workshop o altres marques, mai tireu res. Ho fiqueu a una caixa i aneu emmagatzemant. Llavors, quan vulgueu fer coses a la raça aquella, doncs tindreu escuts, tindreu rodes de carro, tindreu armes, tindreu de tot per personalitzar i donar vida a aquests elements d'escenografia. Llavors, això és superútil. Ara, els bàsics. MDF cru de 5 centímetres o 3 mil·límetres de gruix, vale? Jo el faig servir per fer les bases, que hi haurà un tutorial de com fer les bases pel Wargame. Això, una planxa de 120 per 60, poder val 5 o 6 euros o 10 com a molt, teniu per fer bases per 3 taules. Llavors, 100% o 1000% recomanat. Vale? MDF cru. Els xinos els trobeu de més petits, podeu comprar i tal. No compreu contraxapat, perquè el contraxapat es blinca superfàcil. En canvi, l'MDF és molt més pla i molt més fàcil de corregir si pel que sigui es combés i es blinqués per fer una mica de panxa, que al final, com és fusta, si s'humiteja, poden passar aquestes coses, però bueno. Llavors tenim l'obligat, el cartró. Cada cop soc més fan del cartró perquè el cartró ben treballat i texturitzat i tal, tens una base super lleugera i super sòlida per fer les coses. I a part el cartró, si el peles, ara si ara em surt, pots comprar cartró corrugat a l'Abacus mateix, però tens cartró corrugat per fer teules i aquestes coses. Llavors, cartró increïble per fer estructures i coses d'aquestes. I arribem al pal de paller del hobby, que és poliestirè extruït, XPS Foam, Porexpan. El blanc és una merda. El blanc, si l'heu de fer servir, que sigui per fer com esquelets de coses, per després amb això tapar-ho. Aquest es talla amb fil calent o amb un cúter. Vale, ben planxes molt grosses, però bueno, si teniu una mica amb una talladora us ho pot tallar, i si no us en feu una, us en compreu una, d'acord? Llavors això, ve en diferents colors, crec que és gris, blau, rosa, verd, de menys dens a més dens, i a més dens més fàcil és fer el detall, vale? Però més car és. Llavors això, hi han de 6 centímetres, hi ha de 4 centímetres, hi ha 2 centímetres, jo en sol comprar, com veieu aquí, o de 4 o de 6, vale? Llavors això va fantàstic per fer tot. Per fer maons, per fer estructures, per fer fusta, per imitar fusta, per fer qualsevol cosa, per fer els turons, estructures de pedra, és increïble. O sigui, és el millor material. És barat, no pesa res i és fàcil de treballar, si tens les eines adequades, que sol ser amb una talladora de pòrex, vale? I llavors queda per anomenar el cartró ploma, que és com Porexpan, que té entre dos mitjos làmina de paper. A mi personalment no m'agrada. El podeu trobar als xinos, a botigues de maqueteria, a botigues de papereries, coses d'aquestes. Es doblega molt fàcilment i llavors a mi em dona molt de toc i no us el recomano. Prefereixo fer servir cartró, llavors amb això, que no cartró ploma, però bueno, és el que hi ha una miqueta. Llavors amb això ja tenim els materials bàsics per fer les maquetes i ara passarem a l'últim, que és pintures i accessoris. Doncs bueno, pintures i accessoris bàsicament és pintura en spray, sprays Montana faig servir jo, que són acrílics. Hi ha dues coses, tens el Wet Eraser, que serveix per pintar Porexpan, i llavors teniu els normals, que serveix per pintar fusta i altres materials. Si heu de fer servir el Porex, feu servir aquest, o pinteu a mà. Però això us treu molta feina, si no teniu aerògraf, imprimacions d'aerògraf i tal. La puta d'aquests amb el fred es solen cardar una miqueta, llavors a mi me l'acaben liant sempre perquè visc enmig del no-res i ara estic imprimant a 4 graus i a l'estiu no em passa, però bueno, si no, teniu molts tamanys, petit, mitjà i gros, llavors bàsicament segons les vostres necessitats.
Llavors, pintures acríliques. Vale? Podeu anar al xino i comprar la pitjor marca del món i més barata. Jo us recomano Amsterdam i Vallejo. Vale? Per què? Perquè sabreu que gairebé sempre serà el mateix color i ho trobareu a tot arreu. I si comenceu un projecte no us quedareu a mitges i us sortirà pintat diferent, d'acord? Llavors, això, Amsterdam, negre, gris... A part tenen com colors, això és com el gris Petra Workshop antic, això és com l'Screaming School, i aquest és com el gris pedra, aquell el gris còdex, és com increïble. El Bruntombre tenen diversos tamanys, vale? Aquest és de 250, no, de 500, aquests són de 200, crec. No me'n recordo, però 200. El vaig comprar fa com 5 anys i encara em dura. I he fet un munt de coses. Llavors, a part, ja per rematar, per l'aerògraf, no fa falta que tingueu aerògraf. Això serveix per diluir la pintura i que t'entri a tots les escloses i a tots els recovecos i a tot arreu, vale? Perquè fa que la pintura flueixi molt més. I està superbé, per això quan pintes pòrex, una paret de pedra que has tallat, que queda ja el rosa que es veu, això, amb negre, mà de sant. I per acabar, jo faig servir també olis, i bueno, faig servir Streaking Grime i olis de tub, vale? Però els tinc ben guardats. Llavors això, olis que van amb el dissolvent universal, vale? L'únic que vigileu el dissolvent universal, que tinc la teoria de que si es toca amb la tinta de bolígraf blau, fon el pòrex, no sé per què. És una cosa rara que m'ha passat ja 2 cops i només quan he fet servir el bolígraf. Llavors, bueno, vigileu, marqueu les pedres amb llapis, ja, si feu algun tutorial ja ho faré d'aquesta manera. I, bueno, bàsicament això, les pintures per acabar de fer-ho. I ara anirem al pal, el que és com l'últim de l'últim, que és com la decoració de les peanes i tot, que és el flocking, la gespa i aquestes coses. Bueno, ja per acabar el tema de la vegetació, jo tinc tota una caixa, perquè trobo que és bastant útil, vale? Llavors, per fer la vegetació, tenim diversos tipus de material, vale? Jo recomanaré sempre el turf, vale? Veus Fineturf, que faré un vídeo només explicant com fer-ho, vale? Això és com una pols, és la gespa ferroviària que antigament deia Workshop, que ho feien tot amb això, veieu? I queda d'aquesta manera. És fantàstic, és la capa aquesta base, vale? Llavors hi ha diferents colors, depenent del que vulgueu aconseguir, i això. Vale? Després, tenim gespa electroestàtica, vale? Que això, ben aplicat, queda així. Aquesta és de 6 mil·límetres. Qualsevol cosa que sigui més de 2 mil·límetres farà falta un aplicador. Aquest és de Woodland Cynics. És una meravella. Compreu-vos un aplicador, perquè és fantàstic, queda tot super aixecat. A part, ho podeu pentinar, podeu fer tubs vosaltres, que és una altra cosa que us explicaré. Increïble, vale? Llavors, bueno, amb aquesta gespa pots fer coses d'aquestes, vale? I d'aquesta gespa en tens de diferents mil·límetres. De 2, de 4, per exemple, aquestes són les clàssiques, la clàssica Workshop, vale? De 2 mil·límetres, Greenstuff Wall, hi ha moltes marques, hi ha molts tons, i bueno, això una miqueta, el que us faci falta. I llavors teniu, com es diu, això d'aquí, que és el Clump Foliage, vale? Que són com matolls. Jo ho faig per fer matolls, per fer arbres, vale? Que bàsicament és el que té per aquí el forat Hobbit, d'acord? Llavors, clar, això és com una esponja. Hi ha gent que s'ho fa amb l'escuma dels coixins del sofà, licar de tinta, cola blanca, ho tritura... Bueno, pots comprar, que una bossa d'aquestes val 8 euros i tens per tota una vida, vale? Tot això s'enganxa amb cola blanca, és fantàstic i clar, i tens aquests resultats. Llavors hi ha aquestes coses, que ara mateix no en tinc, que és el tuf. Que tuf bàsicament és com gespa electroestàtica de 4, 6, 8, 12 mil·límetres, encolada en trossos aquests, i llavors, clar, fas com arbotes així aixecades, i llavors tens com la variant de les flors, que és com aquesta arbota amb unes espongetes aquí encolades, també amb cola blanca, que en podeu comprar ja fetes o us les podeu fer. Això ja una mica com vulgueu, vale? Això és lo bàsic. Llavors, ara, pots comprar fulles de bedoll o les pots anar a buscar a la gran al setembre quan granen i tal per fer fulla seca. Pots comprar efecte neu, pots comprar efecte aigua. Però això ja ho trobo com una mica més avançat. No és gaire més cosa, però bueno. Vale, llavors, amb les eines, els materials i aquests últims accessoris, considero que ja teniu prou coneixement com per, volent fer el que vulgueu fer, doncs poder realitzar els vostres projectes, vale? Llavors, a partir d'aquí, començarem una sèrie de vídeos per ensenyar-vos com fer maquetes des del nivell bàsic fins a nivell més avançat, vale? Començarem per fer turons i coses d'aquestes fins a arribar a fer coses bastant xules, considero, vale? Llavors, doncs, bueno, per aquí començarem i estigueu atents, vale? Va, ens veiem!